La seva arrel emergeix dels barris de Barcelona i representa una cultura viva i inquieta arreu del país. Hereva dels mestissatges diversos i defugint la seva folclorització, la nostra rumba és avui un punt de partida per a la creació musical contemporània, representant una herència oberta que permet activar noves identitats musicals i nous sentits de pertinença, quelcom que fa honor a la seva essència. La cultura del poble gitano, bressol d'aquesta rumba i garant de la seva preservació, representa tanmateix una font i una riquesa essencial en el conjunt de la cultura barcelonina i catalana. Lèxic, expressions populars i diferents manifestacions culturals gitanes conformen avui una part de la nostra identitat compartida. No es pot entendre la identitat cultural del conjunt de la regió de Barcelona sense la rumba catalana i el poble gitano. Un poble que la va crear, que l'ha cuidat i que avui lluita pel seu reconeixement internacional. En un context global com l'actual, amb un increment significatiu dels discursos d'odi i de l'estigmatització de l'altre, la rumba catalana obre des de Catalunya una finestra al món per reivindicar la cultura com un espai de trobada que situa al centre els valors de la participació, la diversitat i la interculturalitat. Des de l'àmbit local, a més, són moltes les manifestacions culturals descentralitzades arreu que parteixen o transiten la rumba catalana, tant per la seva arrel musical com pels valors que la rumba catalana representa. Per tot plegat, la Diputació de Barcelona vol manifestar el seu compromís amb aquest context cultural i donar suport a la plataforma de la defensa de la rumba catalana que treballa perquè la UNESCO la reconegui com a patrimoni cultural immaterial de la humanitat. Tanmateix, vol expressar aquest suport promovent el coneixement de la rumba catalana al conjunt de la ciutadania de la província de Barcelona, instant el món local a desplegar programacions i activitats públiques que així ho facilitin. La cultura ha de ser un dret per tothom, una fita que fixa el rumb de l'acció de la Diputació de Barcelona i la rumba catalana representa avui un vehicle extraordinari per assolir-la. Acompanyem-la amb orgull pel seu reconeixement internacional i potenciem les entitats i els col·lectius rumberos per poder desplegar-se arreu del món local. S'estipenta ahir, salut i llibertat.